La desinformació afegeix confusió a la pagada, declaracions falses i conspiranoia, notícies inventades fora de context, teories vàries, pim-pam, pim-pam, pim-pam. N'hi ha algunes d'aquestes així, per exemple, catxondes. Per exemple, ciberatac rus global. Coordinat pel KGB, els colors RGB, un revisor del TGB i la cooperativa de cunyats de bars de lavabos pudents de Catalunya. Llavors, un altre. A la petroquímica de Tarragona, columnes de fum negre. És veritat. Sí, doncs senyals de fums fetes per extraterrestres disfressats d'informàtics sense ulleres, que això és molt sospitós, informàtics sense ulleres, vestits de treballadors de Gasoil Rovira, i es veu que són sospitosos, no? Què deia Gasoil Rovira? Tenia alguna opinió sobre aquest cremar combustible a les refineries o no? Gasoil Rovira només que van tant de cul que no, saps? Que no poden estar-se per aquestes merdes. Saps què vull dir? Jo vaig pensar que era una maniobra seva per vendre més gasoil, per als grups electrògens, saps què vull dir? O una cortina de fum de Gasoil Rovira, per exemple, per la derrota al Madrid, també podria ser això. Mira, doncs sí, també es va arribar a pensar. Sí, senyor. Hi ha gent que diu que es va incendiar la línia elèctrica entre Perpinyà i Narbona, i hi ha gent que diu que les energies renovables també han estat objectius d'atacs i mentides. Com passo per aquells costats d'aquells molins de vent, sempre penso, si s'escapa el cargol de l'hèlix, pot haver-hi una desgràcia, que sí? Si cau allò que està fotut a 100 metres... Jo suposo que està ben collat, allò, perquè allò surt embalat i fot una trinxadera de Déu, saps? Sí, Déu-n'hi-do. Però jo sé què ha passat, Carles, jo sé què ha passat. Vinga, a veure, teoria. Tot ha estat un pla d'espectre, l'emperador Palpatine i el Joker per destronar Salvador Illa, per fer pujar la natalitat de l'Alta Ribagorça i conscienciar la població mundial que, com que la Terra és plana, cal posar un sòcol més alt a tot el vol per prevenir el desbordament dels oceans per culpa de l'escalfament global provocat per un xino buscant el mòbil a Fujiyama. Doncs deu ser això.